que es valorin moltíssim, que no es deixin condicionar per res i que la paraula o el verb conformar no sigui protagonista del seu vocabulari. Busqueu un referent de dona lluitadora, que n'hi ha moltes, i avanceu cap a un futur d'iguals. Que lluitin pels seus somnis, que s'informin, que llegeixin molt, que busquin referents femenins dins la història, que n'hi ha molts que s'han invisibilitzat, i que a vegades ens sembla que ens queda molt lluny això de canviar les coses i que es pot empezar a fer el canvi des de casa, descobrint, intentant canviar aquests micromasclismes en els quals convivim i que sense voler hem acceptat i que el canvi empece per un mateix. I una altra cosa molt important és que no renunciïn a les seves amistats. Les teves amistats durant tota la teva vida són molt importants. Que lluitin i treballin per el que volen i que no es deixin trepitjar per ningú, ni homes ni ningú. Que han de ser lliures i ser elles mateixes. Que quan ens juntem totes la revolució és brutal. Que són molt fortes i tot el que volem fer. És un missatge de constància, que lluitin pels seus somnis i que no parin, i que facin allò que sobretot els agrada. I res, salutacions a tothom i feliç dia de la dona. Pues que a totes les nenes, a totes les noies, a totes les dones, siguem com siguem, l'edat que tinguem, que recordem que tenim el dret i l'obligació de ser, de fer i pensar el que vulguem, el que ens surti a cada moment, que mai ens privem de fer-ho pel fet de ser una dona. Apa, que tingueu un molt bon dia de la dona treballadora, que és cada dia, i no s'hauria de celebrar perquè ja hauria d'estar normalitzat. I què recomanaria? Recomano que la vida és tan bonica, que la gaudim, que la disfrutem, que estimem, que fem el que vulguem, com vulguem, i que res i ningú ens trenqui les nostres il·lusions.